Tal com us vaig dir, avui us explicaré com fer la nena balladora. L'altre dia us vaig explicar lo de la lletra que balla i vaig dir que us vaig posar aquesta tasca de la nena que balla i avui us explico la solució, d'acord? Per qui no hagi pogut aconseguir. Estigueu atents al vídeo. Vinga. Hola, molt bones. Ara us explicaré com fer la nena que balla sobre d'un escenari i posar-li una música. Primer de tot, eliminem el gat. Quan tenim eliminat el gat, anem a escollir la nena que balla. En aquest cas és la Nina Dance. Un cop la tenim aquí, li triem un fons. Anem al fons, escollim un fons de música, i triem Spotlight. Un cop la tenim aquí, hem d'ubicar la nena sobre l'escenari. Com ho fem? Recordeu que és una eix de coordenades. Hi fiquem X igual a 0 i la Y, potser no 0, potser 15, que sigui una mica, i la tenim ubicada. Aquí n'he posat la X0, però si no hi ha anat, però ara sí. D'acord? La puc fer més petita. La puc posar, per exemple, una mida 70. Ja la tinc a sobre l'escenari. Quan la tinc a sobre l'escenari, el que he de fer és fer la programació per tal que aquesta nena balli. Com ho faig? Primer de tot, me'n vaig fins aquí a esdeveniments i dic quan la bandera verda es premi, es cliqui, que és per començar el programa, li donem un aspecte, un vestit a la noia. Quin vestit? El que té ara. D'acord? A través del control li puc dir que esperi uns pocs segons, o menys un segon, 0,5, i una altra vegada me canviï l'aspecte, el vestit. I canvio el vestit i em poso un altre vestit. D'acord? Per exemple, aquest. I així vaig fent una coreografia. D'acord? Per exemple, ara torni una altra vegada al control, esperaria 0,5 segons i vaig veient una mica tot el que fa. Recordeu que aquí, a través de vestits, tinc tots els vestits que té. Jo els puc anar mirant, d'acord? Aquells vestits que m'interessa per fer la seva coreografia. Me'n torno una altra vegada al codi. Li canvio una altra vegada l'aspecte, canvio el vestit, ara li faig fer un altre tipus de pas. Per exemple, aquest que és creuant. D'acord? Una altra vegada, me'n vaig a aspecte, a control. I canvio 0,5. Espero 0,5 i li faig un altre pas més i prou. I li canvio vestit un altre. D'acord? Això ho puc repetir diverses vegades. Per exemple, a través d'aquí del control li puc dir que repeteixi aquesta acció 10 vegades. A mi em sembla massa. I se m'ha mogut, el trec, el poso aquí i n'hi poso 5, per exemple. 150, no, 5. Tampoc 5. Quan ho tinc posat, el que he de fer, aquí m'agradaria quan acabés l'actuació que se l'aplaudís. Com ho faig? Vaig als sons i m'he de baixar els sons d'aplaudiment. Aquí tinc la dansa, el ball que porto associat a aquesta noia, i avui ara que faci, que li aplaudeixin al final de la seva actuació. Com ho faig? Vaig fins aquí, trio el so, que en anglès és clapping, obert-ho clap, aplaudiments, els tinc aquí, d'acord? Un cop els tinc aquí seleccionats, són aquests tres sons que puc canviar a través de la programació, me'n vaig a so i dic toca el so clapping fins que s'acabi. Quan ho faré això al final de l'actuació? Doncs poso aquest so al final de l'actuació. I per últim, última qüestió, jo li vull afegir la música. Doncs també faig un altre esdeveniment. Quan la bandera verda es premi, al mateix instant, me'n vaig al so, faig que toqui el so fins que s'acabi el programa, Dance Magic. Que no m'agrada aquest, em puc escollir un altre a través de sons. I això seria tot. Ara, si ho faig gran i ho provo amb la bandera verda, el resultat en seria aquest. Molt bé. Ara us animo a vosaltres que pugueu fer les coreografies que vosaltres vulgueu. Vinga, aviam si us surt. Vinga, que vagi bé.